Benvinguts i benvingudes a la primera victòria del bàsquet Girona a la Lliga. Vamos! Va, ja està, que si no salta el copi. Benvingudes i benvinguts al 5è episodi del Soterrani. Com podeu veure, hi ha un petit canvi, hi ha hagut una baixa d'última hora. S'ha lesionat a l'entrenament en Guillerme Casens, d'aquí que una forta abraçada, que es millori. Que es recuperi, sí. I hem pujat el de la cantera avui. Sí. I res, bueno, saludar, Martí Cano, bones. Molt bona nit. Rafa Cid, molt bona nit. Molt bona nit. Ja abans de... m'ha deixat una nota per tu, Martí. M'ha dit que cada 2 minuts has de dir hashtag vilaistes o has de dir alguna bo de l'Eric Vila, Em sembla correcte. Ho faria igualment, Mira, per aquí pel xat ja diu el substitut havia de ser vilaista. Bueno. I una altra cosa també, felicitar Antoni Lara i a la seva dona, la Núria, que han tingut un nou soci del bàsquet Girona. Felicitats. I res més, ja si comencem amb el postpartit, amb la victòria, parlant de la victòria de diumenge. No sé, jo vaig veure que, hòstia, sobretot en defensa, mira, soci a la Mar, sobretot en defensa van millorar moltíssim. No sé vosaltres com ho vau veure. Comenceu com ho A veure, jo vaig veure que la defensa no és tant que milloréssim, sinó que els rivals en fotien ni una. O sigui, sí que van haver-hi molts de tirs alliberats que no es va notar perquè no van entrar, però sí que hi ha hagut millora, no et diré que no, però segueixen haver-hi bastants de tiros i s'ha de treballar bastant, però igualment molt content i hi havia de passar que algú no en fotés ni una. No m'ho creia jo que tots tinguessin 50% contra nosaltres. Jo vaig veure el Betis una mica Evans i sus amigos, ¿vale? No he vist gaires partits del Betis. Segurament aquí dic que sus amigos són jugadors amb molta qualitat, Bertans i algú més, ¿vale? Però sí que vaig veure una dependència d'Evans molt gran. Mentre Evans va estar en el partit, el Betis va estar en el partit, en el tercer quart se li va fer fosc i ja vam agafar un avantatge que al final va estar bé. Tot i això, quan va despertar Evans també es va apropar. Lo important era guanyar. Necessitàvem ja estrenar el casiller de victòries i en aquest sentit, molt bé, vam guanyar. Però jo crec que encara tenim feina. Sí que vam millorar molt en el rebot. Contra l'Unicaja, molts d'aquests triples que fallaven arribaven en ells i a vegades de manera incomprensible. Ahir sí que vam saber tancar el rebot i no donar segones oportunitats al Betis. Jo crec que la millora real és en el rebot. Sí. Mira, aquí en Berni ens deia el màxim percentatge del Betis va ajudar, però em quedo amb l'aportació en anotació de molts jugadors, sobretot Maxi i Pato. Hòstia, es van veure uns altres, no era el mateix. Encara els hi queda molt per millorar, però sobretot Pato a mi em va agradar moltíssim. Maxi va fer un partidàs i a més Maxi t'aporta... Clar, no tenim tir exterior, però crec, vull dir que ens falta tir exterior i tal, però Maxi t'aporta la penetració. O sigui, és un jugador que de fora a dins dona molta efectivitat. I ahir es va notar, moltes de les cistelles que són, és això d'un tio que agafa, se'n va fins allà i et fot el bàsquet. M'ha agradat molt, Maxi. I el Pato sí que en el primer quart va tenir uns moments molt bons i comença a semblar-se el Pato que necessitàvem, no? Per tant, sí, bé, dins de... Martí, què volies dir? Sí, doncs això d'en Maxi, que és un dels jugadors, té una arrencada, ja quan el vaig veure el primer dia fontejar o a l'Eporo, que dius, agafa la pilota, 1-2 bots,
i no saps com acaba sota la cistella i amb uns detalls de rosques, d'aro passat, de ara l'acabo per allà, ara l'acabo per allà, amb molta superioritat i he vist pocs jugadors tirar-se contra els pivots com ho fa en Maxi. Sí. I bueno, tampoc vull fer gaire spoiler de l'1-1, però l'efectivitat d'en Garino i com va... Brutal. O sigui, és un jugador diferent. Hem vist un Pato Garino als primers partits completament diferent al Pato Garino del partit d'ahir. Ja s'ha de tenir en compte també que Pato venia de tot un any quasi lesionats. Sí. Però bueno, bé, millor recuperar-lo en el 5è partit. Bueno, anar-li veient les coses que no a mitja temporada, no? Després... Sí, bueno, aquí en Sarenga diu Maxi és un jugador que s'entén millor amb el Preci. Sí, també es va notar molt això de l'any passat. I aquest any s'està tornant a veure, sobretot en aquest partit. Jo crec també com al tenir més minuts, crec que ha sigut el partit que ha tingut més minuts, Maxi. I està aquí en Guillem. I Eric Vila, què? 100% de cert en tiros. Eric Vila, molt bé. Parlem d'Eric, que així ja... Mira, Miletic Guillem, també molt bé. Guillem. Miletic també molt bé, amb els rebots i tal. Sí. Marc, que sempre hi és. Els que ara estan una mica verds, molt verds, és Quino i Rocco, Bueno, a veure. Bueno, Rocco, a veure, quan vam fer la broma, gran escala ascendent dels menys negatius 0, 1, 2 de valoració, el 5 de valoració. Sí, ara ja ha passat a números positius i segueix anant cap a dalt. Primers punts en el partit d'ahir, no? D'en Rocco d'ACB. I al final és el que deia, Rocco anirà cap amunt. Estic convençut. Jo el veia... I el rebot potent. Jo el veia molta por, tio. Tant a l'hora d'atacar la canasta com a l'hora de defensar, tio. No sé, com molt intimidats, saps? Me'l pressioneu tant, un nen que acaba d'arribar, que és la primera vegada que surt del país i és que se'l pressiona molt. Aquest jugador ha de créixer. Sí, però bueno, tenim les... Però, clar, el que passa que el que deia la setmana passada, si un jugador ha de créixer però ha d'agafar responsabilitats d'un titular que no està rendint, doncs, clar, no afavoreix el seu creixement. Amb això no et dic perquè del joc interior estan rendint bastant bé. Vale? Si parlem de Pol, que és un altre jugador que ha de créixer, sí, però clar, molt bé, Pol. Els seus titulars, els jugadors que estarien per davant, el base titular no està al rendiment que molts esperàvem, doncs clar, el jugador ha de créixer més ràpid i se li dona més responsabilitat que no l'ha de tenir. Per aquí... Que no l'ha de tenir, vaig per aquí jo, saps? Sí. No sé. Sí, en Salenga, bueno, en Tyron diu lo preocupant és lo d'en Quino. Després en Salenga diu parlem dels bases de nou, el millor Pol. Diu en Berni també, Pol el millor base de moment. Han fet un canvi impressionant d'un partit en un altre, I mira que la feina que tenia no era fàcil tinguent a l'Evans endavant, John Quino em va agradar molt diumenge passat, l'anterior, contra el Màlaga, però clar, ahir no sé. No sé si és que el sistema no li va bé o no entenc per què, perquè o sigui, sabem que té qualitat de sort, és un campió del món. És un jugador que ha mostrat la seva qualitat sobradament amb la selecció, a Grècia, a Rússia. Per això no sé si és que no acaba de... El sistema no sé. Tu, Martí? Donem-li temps a que s'acostumi. Perquè sí que el que ha d'entendre més el sistema és el base. I si no l'acaba d'entendre o no acaba de fer-s'hi... doncs no rendirà bé. Llavors, hem d'esperar a veure a meitat de temporada com rendeix. Jo crec que Quino acabarà despertant. O sigui, un jugador de la qualitat de Quino, sobradament ACB, jo crec que ha d'acabar sent base titular d'aquest equip. Sí, mira, i ara en Berni deia Quino fallant tirs sols, perdent boles, ell no pot fallar això. O sigui, això de perdent boles, 17 pilotes van perdre, en el partit. Ells crec que eren 14. Les pilotes perdudes segueixen sent un drama.
Sí, però passes, tio. Pilotes perdudes segueixen sent un drama i... Sí. Clar, hi ha algunes que són forçades i, clar, les que són forçades això... tampoc té... Hi ha moltes no forçades que les perdem perquè, bueno, pues les perdem. Jo crec que al final és la filosofia potser d'Aita, no? De fer un joc vistós, de contraatac, de córrer, i al final tu decideixes arriscar, no?, aquests passes i arriscar pilotes per poder jugar ràpid i aconseguir aquests 2 punts. Et pot sortir bé o et pot sortir malament. Llavors, clar, no... Però ara que deies això, que l'Aita té un sistema de córrer i d'atacar ràpid i tal, jo em vaig estar fixant i comencem a atacar les possessions a partir de quan queden 10 segons. O sigui, estem 10 segons més botant la pilota i quan queden 2 segons comencem a atacar. Jo aquest atac ràpid i això, jo no el veig, de moment, encara. Pot ser més en transició. Les possessions llargues també han estat... Sí, però jo veig que perdem massa temps votant, tio. No sé. Depèn. Bueno, jo també, ara, per ser positius, perquè, hòstia, després de guanyar hem de ser positius, crec que és un equip que està en creixement encara, o sigui, acabem d'arribar a la CB, hi ha jugadors nous, estem creixent, era una... Hòstia, no em surt el nom, l'Ossa, era una càrrega molt gran al casiller 1-0, i amb el casiller 1, doncs, bueno, podem estar més tranquils i anar fent. Proper partit Múrcia, a veure. I que canviarà moltíssim, anímicament els jugadors aniran a saco, Gràcies. Que guapo estàs, han dit que gràcies. Tenia massa cabell, me l'he tret, em molestava ja. I vaig dir, va, fora cabell, va. Però gràcies, ja. Si tu un piropo has de dir gràcies. Està en Toni per aquí. Toni, felicitats, Mira, diu, la precipitació i pèrdues venen molt per aquí, que comencem a atacar els 10 segons de possessió. Que després venen les presses a atacar. No sé. Demanem per fitxar Evans o què? Fem un reclam aquí o què? Jordi Plaça. Aniria molt bé un Evans. Però, bueno, jo crec que en el mercat ha d'haver Evans que no siguin Evans. O sigui, en el sentit d'algun jugador que faci jugar i tingui amenaça exterior i punts. Tampoc sé si hi ha una previsió de fer-ho o no n'hi ha. Això jo no ho sé. Però sí que crec que seria una peça que ens aniria molt bé. En Guillem diu, doncs jo vaig veure moments de qualitat de l'equip, moviment ràpid de bola, un tiqui-taca i bàsquet. Sí, que t'acabem amb alguna idea més... Sí que... O m'ho va semblar, no sé. El número de pilotes perdudes va baixar, però 17 segueix sent molt alt, saps? No sé. Bueno, anem a veure d'això i continuem després. Anem a veure el nostre analista tècnic, en Jan Torrent. Vinga, va. A veure què diu i... Hola a tots, soc en Jan Torrent. Anem a parlar de la primera victòria del bàsquet Girona a l'ACB. Fa més ganes, de fer-ho. Bueno, sembla ser que Ito segueix sense tenir un 5 inicial clar. Un moment, Guillem, tens vídeo, Tinc 2 teories, o que cada partit ho canviarà segons el rival, o que també no ho té clar. També podria ser, hi ha tercera opció i una mica més difícil, és que estigui donant oportunitats als joves perquè els hi sigui més fàcil entrar en dinàmica ACB, per dir-ho, ja que molts debuten a l'ACB aquest any. En aquest cas, crec que Rocco entra en el quintet inicial per defensar Kurucs, un 4 mòbil que pot jugar amb i sense pilota. El jugador del Girona és perfecte en aquest cas per parar a Kurucs perquè físicament són molt i molt semblants. Bueno, anem a fer-nos la pregunta. Per què ha guanyat el Girona? En atac, la circulació ha sigut molt més bona, han executat els sistemes de forma molt més natural i Marc Gasol no ha hagut d'abusar del seu 1-1, no se l'ha vist
cansat, no ha tirat a la remanguiller moltes vegades, que solia passar. I quan això passa i tots els jugadors participen en l'atac, el Girona és un bon equip i ho va demostrar contra el Betis. Perquè us feu una idea, 4 jugadors van superar la barrera dels 10 punts en el partit d'ahir. També han jugat molt millor amb el joc sense pilota, sobretot, o és amb el que em vaig fixar més, amb Fleerup. Anem a parlar ara de la defensa. Molt més concentrats coralment. Jo crec que hi ha un afegit a la comunicació i també he notat que hi ha la responsabilitat individual de cada jugador en l'1-1 ha sigut major. Abans ens superàvem amb 1-2 vots, ens superaven i aconseguien entrar a prop de la cistella i aquesta vegada no ha passat. Què més? El Betis s'ha de dir que ha estat tot el partit perquè Evans ha tingut el dia en el tir de 3. No sé si n'ha ficat 5 o 6 al final, però aquest jugador en portava 9 en 4 partits. Tenia un 30% i escaig, o sigui, no és un gran tirador o no ha trobat situacions bones per tirar. S'ha de dir que dels triples que va fer contra el Girona, 2 eren pràcticament des del seu camp, o sigui, tirs mal escollits. Què passa? Que la defensa aquí es demostra que ha sigut bona quan Kurucs acaba amb 0 punts, un jugador que promitja pràcticament 10 i que és un jugador molt important. B. Johnson, que és l'altre jugador important en atac, que és el seu tirador per excel·lència, ha acabat amb 13, però ull, 2 de 9 en triples i en tirs de camp crec que també va bastant malament. El factor clau i les coses que s'han de millorar i les coses que s'han arreglat. El rebot, impressionant, jo haig de dir que impressionant. El Betis és el 5è millor equip a capturar amb rebots i, perquè us fa una idea, el Betis n'ha capturat 35 i el Bàsquet Girona 41. El rebot és una cosa que s'ha d'anar a buscar, s'ha de buscar l'home, s'ha de bloquejar i després anar per la pilota. El Girona ho ha començat a fer. Coses a millorar, pilotes perdudes. Contra el Betis 17, som els 6ens que en perdem més i de mitja en tenim unes 14 pilotes perdudes. Això s'ha de millorar i s'ha de tenir més estima per la pilota. Dit això, avui sí que vinc amb imatges, podeu estar tranquils i perquè veieu una mica les coses que volia el Betis i les que volia el Girona i les coses que s'han fet malament i les coses que s'han fet bé. Comencem per la defensa. Vale. Aquí veieu, aquí un bloqueig molt a dalt perquè Rocco... Bueno, perquè se li tiri l'alley-oop o el passe directe d'Evans a Kurucs, d'acord? I llavors aquí Evans entra i té 2 tirs. Aquí acaba passant en el jugador interior que podia haver acabat perfectament i també el tirador bo que està sol a la cantonada, això és un error garrafal. I l'acaba passant i falla, però rebot. Vale, la mateixa jugada és la mateixa, vale? Però aquí la defensa és millor, Rocco ja passa millor el bloqueig i Kurucs no té una bona situació. Aquí, l'ajuda de Pato és innecessària. Estàs deixant el tirador, que és B. Johnson, sol a la cantonada, no fa falta. D'acord? Després, errors. Aquí en Rocco perd l'home de vista i la rotació defensiva hauria de ser Frank no hauria de sortir l'ajuda, en Marc hauria d'anar al jugador de la cantonada, Pato Garino s'hauria de quedar amb el jugador interior que està sota el cèrcol i Taylor s'hauria de quedar amb Evans. Vale. I ara anem amb l'atac del Bàsquet Girona. Toc molt més fluid, un indirecte per Frank, però anem a per Pato, que té la primera opció per tirar, però entra, rissa molt bé i 2 punts. Segon sistema, 2 bloquejos per camp perquè entri i Marc aquí escull malament, però és un tir fàcil per Marc. Aquí un error de Pol que no hauria de parar el bot i veieu aquí la porta enrere de Màxim. Molt bé. El sistema veieu que és molt més
fluid. I veieu el que us deia del joc sense pilota. Marc no abusa, no ha de jugar l'1-1 sota el cèrcol. I vinga. Si Marc aconsegueix jugar així i no ha de generar-se cada vegada l'1-1, el partit serà molt més fàcil per ell i tindrà, en els moments calents, molta més energia per jugar-se aquests 1-1 que estava fent a les anteriors jornades. Jo crec que és bastant important això, que Marc no hagi de tenir la pilota per generar-se l'1-1, sinó només per acabar. Ja que en aquest partit s'ha fet així. Molt content de la primera victòria a l'ACB de l'Bàsquet Girona i esperem que sigui molt més. Ens veiem en el pròxim i a disfrutar del programa. Una abraçada. Bueno, què heu de dir? Bueno, ha coincidit bastant amb el que dèiem, o sigui, algú dec saber si coincideixo amb ell. No, sí, jo, a veure, estic molt d'acord amb el que ha dit i ja... I això que deia ara m'ha fet pensar que quan estava mirant el partit de la tele, o sigui, van dir que som el pitjor atac de l'ACB. O sigui, aquí és... Sí, també m'hi vaig fixar. Teníem, abans del partit, ho van dir, el pitjor llançament de 2 i el pitjor... Hi havia 69 de mitja, no? Sí. Bueno, ja et dic, som un equip en creixement. Hem d'anar creixent, no acabem d'arribar i això. El que passa que, el que et dic, la vida es veu millor amb victòries. Amb 0 es veu fatal. T'ho diuen que també és del Saragossa, o sigui que, imagina't. Però bueno. Diuen Guillem que avui ho ha posat en Mundet. Fem 71 per partit, els pitjors. Els pitjors, sí. Bueno, que la nostra notació era baixa... Sí, és que fallem molt. Si no érem els... Tampoc conec tots els equips de l'ACB, però si no érem els pitjors, érem dels pitjors. Bueno, avui no cal que truquem a l'oficina. Ja et tenim aquí. Perquè està aquí. Si vols, quan vulguis començar. Doncs... Un moment. En Guillem diu una cosa molt important. Estem fora de descens. Ja, això sí. Aquí, Xelvi. Arbitro a l'hora. Sí, això. Estaria bé no haver de patir gaire, no? Doncs poder escalar unes 2 posicions per anar més tranquils. Tot i que al final és un número de victòries. O sigui, al final hi ha un número de victòries que et diu estàs salvat, són 12. Sí. Has d'anar fent la teva. Els rivals un dia guanyaran, un dia perdran. Si tu fas aquestes 12 victòries, estàs salvat. Sí, ha de ser l'objectiu principal, no, d'aquesta temporada. Correcte. Va, et deixo fer l'1-1, que ja t'he interromput. Sí, va. Bueno, abans tirem la pregunta, no? La primera pregunta, sí. Ja estic posant. Doncs no sé exactament com la fórmula d'en Josué, però és qui ha de rebre més pilotes ofensivament, qui ha de tenir més quantitat de tiros. Si en Maxi, en Cameron, i llavors hem posat Garino i Miletic per acabar de completar. No compta Marc Gasol, sabem que la majoria de vots n'haguessin anat a Marc Gasol, és el que més n'ha de tirar, però a part de Marc Gasol, quina ha de ser aquesta segona arma ofensiva principal? Si en Maxi veient el partit d'ahir, o en Cameron, Garino o Miletic. I ja està llançada, ja podeu tenir el de sempre, el desplegable, i voteu. Mira, Jan Torrent, Jan, gran. Moltes gràcies pel vídeo. Molt bé, doncs... Espera. El del virus et diu que quina vergonya, puto substitut, no posa Eric. No es posa Eric Vila. No. Perdó, demano disculpes. Ja no has de treure el carnet de vilaista, Puc treure pilotes fora o no, Josué? Què? Que les opcions no les he triat jo. Però tampoc m'has dit. M'has dit 2, jo he anat ficant els altres, No, fallo meu. Ui. Bueno, va. Martí d'inici. No passa res. El dia del debut ja t'estan matxacant. Vaya afició. Sí.
Bueno, Doncs comencem per l'1-1, si no ens en direm. vaig a l'1-1 i Sí, que sí. el que me dona la sensació que és el moment més esperat, que la gent només vol veure aquest 1-1 per veure què dic dels bases, perquè a la gent li agrada molt la sang i doncs avui sí que hem fet una mica de sang. Doncs comencem amb en Quino, que és un suspès clar, i passa a ser el millor de la setmana passada a ser un dels pitjors, si no el pitjor d'aquesta. Em sorprèn per la veterania aquesta irregularitat que té, no? Siguent un base veterà que sempre controla això, com pot ser que un partit el faci perfecte i l'altre doncs sigui el pitjor de l'equip. Tinc apuntada aquí una dada doncs, que diu que la seva estadística més alta han estat les pèrdues de pilota. No sé com... La més alta, sigui per bona o per dolenta, la més alta és aquesta. Sí. Sí. Llavors, l'altre suspès és en Josep Frank, doncs té el paper de base suplent. Hi ha hagut un drama en el percentatge de tir de 3, un 1 de 5 en triples, d'alguns que ja comença a cansar aquests triples que es tira a vegades. Però bueno, al final, Josep Frank, ho hem estat comentant fora de càmeres amb en Rafa, de que jo esperava que fos el tercer base d'aquesta plantilla, just quan van pujar a CB, i al final doncs estava veient en un paper quasi de titular. Quasi no, de titular. Treu el quasi. Sí. Sí. I doncs el millor base del diumenge va ser en Pol. L'he provat i això, bon percentatge de tir, drama també en els tirs lliures, em semblava fer de 4 o així, que en un base no sol ser freqüent, però bueno, els moments en què el Girona va jugar millor va ser amb un Pol a pista. Doncs és això, llavors ja passaré a escoltes. En Cameron li he posat un 8 per la seva bona defensa contra l'Evans i va fer un bon paper en atac i bé el rebot, va portar molt i al final no sé si acaba amb 19 de valoració o alguna cosa així i bé. Llavors tinc a Hanslik, que només juga 3 minuts, falla 2 triples i no li puc posar nota perquè en 3 minuts és complicat d'avaluar un partit. Sí que estaria... Sí, però anirà per... rozando. Té pinta que anirà així, perquè l'altra vegada no va jugar res, ara 3 minuts. A veure contra el Murcia, però... Això és un cedit jove que ja més o menys es podia preveure que no fos gaire important. Després, en Maxi l'he posat el 10 de la nit, i ha estat la peça clau, tant atacant l'Aro com defensant a Evans en algun moment del partit. I és un tio que ho fa tot. O sigui, ho fa tot. Pot penetrar, de tant en quant tira i les fica, no saps com però les fica, i defensa, té molt bones cames. Llavors també destacar que en Jan ho ha dit el joc sense pilota d'en Maxi, que fa bons talls i se'l troba bastant bé. Llavors, continuem amb les bones notes. En Pato també té un excel·lent, té un 9, i és el jugador que necessitem, no? Amb gran efectivitat, 21 minuts de joc, i l'he vist amb confiança atacant l'Aro i llegint bé el joc i bones seleccions de tirs de camp. O sigui, no es tira cap tiro que diguis aquesta no me l'hagués tirat, i és el jugador que necessitem. Llavors, amb Eric Vila l'he posat Em fa molta por dir la nota. L'he posat un 7, perquè ve amb percentatge però masses pèrdues de pilota. I segueixo dient-lo la setmana passada, que m'agrada molt més en el 3 perquè aporta molt gràcies al seu tamany. És això. Llavors, amb en Rocco li he posat un 5,5-6,
que ha estat bastant sorprenent. Un moment, se t'estan queixant del set, eh? Sí. Clàudia Vila. Tens una queixa... Com que set? Clàudia Vila. Ui, en Berna també, un 7. En Guillem, un puto 7. No, bueno... De quin, que ara... De l'Eric, de l'Eric. De l'Eric, no estan d'acord. No estan d'acord? No. Què se li has posat? Bueno, Clàudia, Guillem? Home, Clàudia segur que un 10. 8,75. 8,75. En Guillem un 8,75. Exactament com a 75. Entre un 8 i un 9. Toni Lara s'uneix al... Berna també, 8-9. Jo és que soc molt d'Eric Vila, Soc molt d'Eric Vila, però és que 4 pèrdues de pilota pesen molt, Va, fota-li el 9, va, vinga, fota-li el 9. Va, un 9. En Salenga vol el 7. Bueno, a veure... Mira, en Salenga diu que està bé el 7. Bueno, mai... En Berni 6,5. Faré una categoria a part, o sigui, 10, 9, 8, 7, 6, 5, i llavors posaré categoria Eric Vila dalt de tot. Que sigui només per posar-li l'Eric Vila. Bueno, aquí volen un 9. Posa el 9. Ens devem un públic. Ens devem un públic, posa el 9. Ja. Jo poso el 9, no hi ha cap problema. Posa el 9. Continuem, vinga. Si no, ens passa com la... Llavors, amb en Rocco, doncs, a mi em va sorprendre que surti de titular i se'l va veure nerviós, però tampoc desentona. Fort al rebot, que és tot el que se li podia demanar, i bueno, fa els seus primers punts. L'he posat entre 5,5 i el 6, que és un altre Rocco, i doncs l'hem vist en escala ascendent de valoració negativa 1-2 a 5 de valoració, i de moment no li demano més, que vagi creixent i al seu ritme. Llavors... Ara et puntuen en Rocco, també. Tu m'has fet. Ves fent. Si no, no acabaríem mai. Potser, mira, m'acaba de venir una idea. Potser penjaré un tuit després de cada partit que la gent posi els seus... Que la gent voti i tu fas el teu 1 per 1 i a veure com... Pues no és mala idea, O n'hi faig el meu. Agafo i poso que la gent pensi... No, fes el teu i ho compares amb el que et diu la gent. Mira, doncs aquesta me l'apunto perquè pot estar bastant bé a veure tots aquests experts les notes. Vinga, a veure si coincideixen. Llavors, Miletic, doncs l'he posat un 8,5, potent al rebot, fort en atac, i cobreix molt bé les estones que en Marc no és a pista, o sigui, tampoc es noten tant. Molt bé el rebot Miletic ahir. Era el que em feia patir a inici de temporada de les estones d'en Marc que no hi fos a pista, doncs Miletic cobreix bastant bé. I llavors pel gran Jaume Sorolla no l'he decidit avaluar perquè crec que és totalment injust, surt de lesió, va agafant ritmes al primer partit ACB i tampoc ha desentonat, no? Res, no te l'has volgut jugar perquè saps que vindrà. Molt bé, que ara entra. Per això no se l'ha volgut jugar, saps? No, sí, escolta, per mi, Jaume Sorolla 10 cada partit, no tinc cap tipus de problema. Vinga. I Marc Gasol l'he posat un 9,5 perquè ha estat clau agafant responsabilitats al final del partit i acaba amb 21 de valoració com qui no vol la cosa i o sigui, quan és a pista aporta moltíssim. Sembla que no, tal, mires 21 de valoració. Sense fer fressa. Cos tècnic també hi ha avui o no? Cos tècnic avui no n'hi ha perquè crec que seria bastant repetitiu doncs, dels altres dies, dels temes claus, i crec que ja ho comenta bastant ben Jan. I després, resultats de l'enquesta. Qui ha de rebre més pilotes ofensivament? Cam Taylor amb un 57%. Després en Pato Garino amb un 29% i en Maxi un 14%. Ningú ha votat per en Miletic. Només 14% Maxi Fedorov després del partit d'ahir. Clar, el problema és que el tir no és que sigui gaire eficaç el que té Maxi. Llavors... No. És veritat que juga millor penetrant que el llançament que té. Sí. Bueno,
Però bueno, ahir va fer un partidàs, Sí. Sí. El que haurà de mirar de canviar potser és la mecànica, no? Que és com molt lenta, tarda molt a tirar i potser fa que sigui més fàcil de puntejar el tir. Sí, no, i que ja serà difícil canviar-li la mecànica, però bueno. Després, Martí, t'han posat nota també, Guillem. M'han posat nota? Nota de Martí d'avui en l'1/1. Un 5 pelat. Bueno, va. Avui no hi ha en Guillem. Avui no hi ha en Guillem. Hauria de fer els semàfors són seus, però me'ls ha passat. Jo, això és... O sigui, els Guillem... O sigui, us heu d'imaginar el que dic jo és en Guillem, ¿vale? I com en Guillem no hi és, doncs he fet el seu propi semàfor. Jo no el tinc allà darrere, però tenim aquí el semàfor de Guillem en pantalla. Doncs. I llavors... mira'l. Sí. Anem a per semàfor. Va, semàfor verd. La primera victòria ACB de la història del bàsquet Girona. Enhorabona a tots i totes. Com deia ahir a Twitter l'Estefi Batller, Sevilla tiene un color especial. I aquí jo afegeixo un color vermell i blanc. Doncs sí, la victòria a Sevilla. Entra a l'hemeroteca històrica del bàsquet Girona. Després, el semàfor taronja. Ni abans érem tan dolents, ni ara som tan bons. Aito va dir que els partits no estava sortint el bé que s'entrenava l'equip. Sembla que a Sevilla ha començat a sortir. Esperem que segueixi així. Semàfor vermell. Els haters dels jugadors. La setmana passada Figueres i aquesta Colom. Qualsevol jugador que defensi la nostra samarreta ha de ser animat incondicionalment, ho faci bé o ho faci malament. Perquè en un entorn amic i engrescador, el jugador rendirà més que no amb haters que t'estan bufant ja la nuca abans de que tiris la cistella. Som-hi Quino, som-hi Pol, estem amb vosaltres. I fins aquí els semàfors. Com sempre diu. Bé. Semàfors avui 5 pelat, Guillem? Ens hem mullat molt poc, avui. I... El rookie tiene descaro. No sé si et deixarà tornar, Bueno, després, repassem la base, va. Si no, ens allarguem i... La base. Van jugar contra el Quart, a casa del Quart, 54-70, van guanyar. L'MVP va ser l'Adrià Montcanut, 8 punts, 3 rebots, 6 assistències i 12 valoració. Després la primera catalana va jugar aquí a Cases, 74-67 va guanyar el Blanes, amb l'Omar Soumare amb 6 punts va ser l'MVP. Després el júnior femení va jugar a casa del segle XXI, 60-76 va guanyar, i la Clàudia Cin amb 23 punts. I segon, aquí. Després els pròxims partits, a l'EVA, a casa, contra el Vic, el 29 del 10 a les 7 de la tarda. El primera catalana, a casa del Granollers, el 5 de l'11 a les 4 de la tarda. Suposo que aquesta setmana descansen perquè no m'ha sortit res més. Després el júnior femení juga contra el Barça, casa seva, el 30 del 10 a les 10:15 del matí. Cuidado amb aquest partit, La revanxa, van perdre-la aquí, a veure si guanyen allà. I després el repàs dels cedits. Pol Molins, a Cartagena va jugar contra el Menorca, a 62-73, Pol Molins 31 minuts, pocs punts, 2, 4 rebots, 2 assistències, menys 1 de valoració. Després l'Sturup, l'Almansa contra el Joristi, va guanyar l'Almansa, 80-61, 29 minuts, 10 punts, 2 rebots, 1 assistència, 7 de valoració. I en Gonzalo Delgado, Melilla contra Estu, van perdre, 79-97, 14 minuts de Delgado, 6 punts, 6 rebots, 9 de valoració. I després tenim un bonus, aquest cop no és ni de cap exjugador ni res, sinó que ha començat la Lliga Catalana de Cadira de Rodes, els hem de donar molts ànims i a veure si la gent s'apropa a veure'ls. Van jugar contra el Costa Daurada de Reus, 65-47 van perdre el primer partit, i aquí des d'aquí ànims i a veure si guanyen. I ja res més. Ara ja a donar pas, a veure que el tinc per aquí. Tornem a donar la benvinguda a en Jaume Soroll al soterrani. Jaume? Espera. No, res. Jaume?
Sí. Ara, per aquí. Però... No marxis, home. Un moment. A veure. Fica la càmera. Per què m'ha... Espera. No, res, que vol marxar allà. Espera, Jaume, queda't aquí, soterrani 35, queda't aquí. Vale, estic, em sentiu? Sí. Sí. Ara posa... Ara. Ara, Vale. oh. Espera, que la gent no et veu, un segon. Vale. Un segon, que la gent no veu, Això per aquí... Això per aquí... I això per aquí, en teoria. Vale. Ja, Rafa, com vulguis. Què tal, Jaume? Com estàs? Bé, molt content, la veritat. Sí, benvingut una altra vegada al soterrani. Bueno, debut i victòria. Sí, jo no vull dir, però sóc un amulet. És així. Tornava a dir 6:28 minuts. Sí, no, 6 minuts 28. És que l'entrevista l'havia fet en Guillem i, clar, jo ara tinc la xuleta, te l'havia de fer ell. No acostuma a fer ell això. Exacte, 6 minuts i 28 segons. Com t'has trobat després de la lesió? Doncs la veritat és que has dit que he jugat 6 minuts i estava rebentat. Vull dir... Sí, físicament, vull dir, he perdut molt perquè, clar, portava 5 setmanes sense tocar pista. És veritat que he fet molt de gimnàs i molta bici, però no és el mateix que a la pista. I abans del partit havia entrenat 3 entrenos 5x5 al 100%. Vull dir, és que no he tingut temps. Però, bueno, molt content pel debut i per la victòria. A veure... Mira, en Guillem... Tinc aquí el guió. En Guillem dona una dada bona, És l'únic jugador ACB d'aquesta temporada que no ha perdut cap partit. És bona aquesta. Vaja, molt bona l'estadística, sí. Perquè, clar... Deixa't les posades. Vale, clar. No, perquè... Tu puges fa 2 anys puges a l'Ep Plata, amb el Barça. Vale? I, clar, el Barça decideix, doncs, no exercir l'opció de pujar. Trobes una opció a l'Eport, que és el Girona, i 2 anys després estàs a l'ACB. Tu esperaves això? No, que va. O sigui, jo torno d'Estats Units i arribo al Barça B i allí estic molt a gust, que era gent jove, gent que coneixia d'abans, gent nova que conec allà, però fem una pinya increïble i dic, hòstia, molt bé, i les coses funcionen i tal, pugem a l'Eport i després desapareix, no, allò? I tothom se'n va a posar a un costat o a un altre equip. Llavors jo perdo l'esperança de dir, hòstia, no trobaré més un grup així, perquè, clar, un grup jove, de gent que s'ho passava bé jugant junts, anàvem a dinar i a sopar constantment, i dic, hòstia. I llavors arribo a Girona i és el mateix, no? O sigui, trobo uns estrangers que fan molta pinya i els catalans també. I llavors, quan arriba el Marc, fem aquest salt qualitatiu i, òbviament, no m'esperava ni de conya el primer any que jugo a l'Eport pujar a l'ACB. O sigui, era inviable. Però, clar, arriba el Marc a mitjan temporada i t'ho planteges, òbviament. Perquè estàveu segurs que quan arriba en Marc ja pujàveu? O almenys... Home, tu quan juguem contra l'Osca aquí a casa, que està al pavelló a petar, allí et flipes i dius, vamos, això està cantat. Vull dir, quedem primer segur. Imagina't. Sí. Rafa? Sí. Vale. Perquè quan pugeu a la Final Four, tu saps que continuaràs o...? No, jo no sabia res. Jo juguem a la Final Four i no sabia absolutament res. I guanyem i llavors ja al cap d'unes setmanes em diuen, mira, volem que continuïs. És cert que els meus agents sabien abans de la Final Four que ells volien que continués abans inclús. O sigui, és igual si estàvem a l'Eport o a ACB em volien. O sigui, era una aposta i creien que estava fent bé la feina i em volien a prop. Molt bé. I què t'anava a dir jo ara?
Clar, ara estàs estàs a ACB, tens un rol semblant al de l'any passat, diguéssim, ara suposo que després de la lesió haurà de ser anar entrant, no? Anar entrant a l'equip i cada vegada més i tal, però quin rol t'assigna el mateix? O sigui, ets diguéssim, No ho sabem, o sigui, realment l'Aito està fent moltes combinacions, està jugant amb l'Eric de 3 i de 4, és veritat que hem tingut baixes interiors i per això l'Eric està més mogut al 4, ara potser torna cap al 3 o potser no ho sabem. El Dusan pot jugar perfectament de 4 i de 5, a la pretemporada quan jo estava també fèiem això, ell de 4 o jo de 5, o amb el Marc inclús, el partit que em lesiono estava jugant jo en aquell moment amb el Marc. Vull dir, és que a l'Aito li agrada jugar amb gent gran, llavors ell fa combinacions i si funcionen, doncs les deixa. Llavors no et puc dir ara mateix quin rol tindré perquè no he jugat encara. Ja. Bueno, i a més, aquest any tens dos grans mestres, no?, de pivots, en Pierre i en Marc. Sí. I a més el Pierre, el temps que porta amb nosaltres, de puta mare. Vull dir, el tio és una gran persona. No el coneixia d'abans i és una gran persona. Us ha cardat canya ja o...? Us ha cardat canya o no? Bé. No, bé. És bon tio. I l'Aito exigeix molt? Sí. L'Aito exigeix molt? Sí. Sí. No, o sigui... Què tal és entrenar amb l'Aito? Perquè, t'estava parlant dels dos mestres que tenies, o dos mestres que podies tenir, que eren Pierre i Marc, però l'Aito és un altre. Home, ell és el maestro, ja. El maestro, majúscules. Sí. No, a veure, o sigui, l'entrenament heu de pensar que ell el té tot al cap, és increïble, i ho veu tot. Saps allò que dius, no, això no ho ha vist perquè està mirant cap a l'altre costat. No, també ho ha vist. I, o sigui, parlem constantment i ell ho explica, i ho torna a explicar. I té moltíssima paciència perquè ell té una forma de jugar que molts equips no juguen, que a nosaltres ens està costant. Vull dir, realment estem fent un procés d'adaptació brutal perquè, per exemple, vosaltres dieu del Kino, el Kino sempre ha jugat en bloqueig directe, per exemple. I ara està aprenent a jugar sense bloqueig directe, amb passes, sense pujar la pilota votant. Això és molt complicat per a un tio que és boníssim fent bloqueig directe, per exemple. Jo el que demano és paciència, perquè estem tothom adaptant-nos al sistema. Sí. No, la veritat és que sí, és el que dèiem, sou un equip en creixement que és això, que ha de créixer. Sí. Què t'anava a dir? Mentre mires, o sigui, demaneu paciència... Sí, a quina jornada més o menys creieu que ja estareu en el tope? O sigui, tu mires l'Aula Berlín de l'Aito i quan van estar al punt, és que no ho sé, no en tinc ni idea. Vull dir, depèn dels jugadors i depèn de moltes coses. Perquè tu amb el peu ja estàs 100%, bé? Jo estic al 100%. Ara l'únic és la condició física, que el meu joc és de córrer, d'estar molt actiu al 100% a pista, el temps que estigui, i això, òbviament, ara he perdut la forma física de resistència. Llavors això ho he de recuperar. Perquè m'han xivat que has treballat molt aquest estiu. Joder. Que estaves molt per frontejar-ho i... Sí, el Pol Molins i jo estàvem amb el Miqui Fuentes i estàvem entrenant, sí, de dilluns a dijous entrenàvem i llavors al cap de setmana festa, però sí, estàvem aquí, a la calor. Bueno, ara l'entrevista la seguirà en Martí, que li hem donat uns minuts avui per la baixa d'en Guillem. Toca fer de Guillem, no, avui? Doncs les preguntes aquestes ràpides. Sí, perquè ara fem així, o sigui, per acabar més o menys l'entrevista, abans de les preguntes que faci la gent pel xat i tot això, fem com unes preguntes ràpides, ja ho veuràs, de sí o no, o blanc-negre, ja ho veuràs. Sí, doncs... Per conèixer millor. En Guillem les ha titulat preguntes que ha de saber el soci del Bàsquet Girona, no? I la primera és, supermercat on fas la compra? Al Mercadona. Al Mercadona. Pa amb tomata, amb amics, família, quin és l'embotit indispensable? El fuet. Molt bé, dels meus. Divendres nit o el dia que vols portar-te malament, pizza, sushi, hamburguesa o kebab?
Sushi. I dormir amb boxer o slip? Boxer. Boxer sempre. I pijama o Sempre. sense? Pijama. Molt bé. Un poble de la Costa Brava? Begur. Begur. En Rafa està una mica decepcionat amb la resposta. Jo Per espero què? sempre Platja d'Aro, però, bueno, Begur està molt bé, és molt maco. Totalment. I Platja d'Aro hi ha molta gent, llavors... Sí, a l'estiu massa, sí. Jo estic més tranquil ara, sí. Sí. Llavors, color preferit? Color preferit? El vermell. Xarxa social. Una xarxa social. Instagram. I equip NBA preferit? Chicago. Si t'haguessis de quedar amb una jugadora de l'Uni, quina seria la teva preferida? D'aquesta temporada? D'aquesta temporada. Laia Flores. Laia Flores. I última pel·li o sèrie que has vist? Aquesta de The Watcher, de Netflix. I ja la última, que és pregunta indispensable. Marc o Pau? Analitzant les carreres. Marc, totalment. Marc. Bé. Quina és aquesta de The Watcher? És una que ja està a Netflix, que la va començar a veure, em sembla que l'Eric Vila, i ha fet una mica de virus, saps? Vull dir, ho ha anat explicant a tothom, saps? No, està molt bé, i ara 5 o 6 estem mirant-la. La de l'Elsa Pataki, no?, que va dir en el programa, no? Que va dir que sortia l'Elsa Pataki. No? Sí, no ho sé. Bueno, jo, o sigui, en Guillem, en realitat, no hi és, perquè, o sigui, encara té el cor la pregunta que li vas fer sobre la xaranga l'altra vegada, saps? I llavors... No, sí que està malalt, I llavors m'ha deixat una per tu. I tu no sé si... No crec que ho puguis veure, la gent ho veurà, ara t'ho dic. O sigui, tu vas fer el 2016 un tuit, que és el següent, que diu: "Wow, the best siesta I've done in Valpo. Spanish tradition that should not be missed." O sigui, a sota tenia una traducció, això. Llavors, la pregunta que et fa en Guillem és: a part de ser jugador de la NCAA, eres ambaixador de la siesta espanyola als Estats Units? I tant. O sigui, jo allà als Estats Units, sempre que em preguntaven alguna d'Espanya i tal, perquè allà als Estats Units són bastant incults. Alguns es pensaven que Espanya estava a Sud-amèrica, imagina't. Jo deia que aquí a Espanya, o sigui, ells trobaven flipant que a Espanya, d'1 a 4 i mitja de la tarda, tot es para. Saps? Vull dir, les botigues tanquen, saps? Vull dir, no, i això no ho entenien, saps? Perquè diuen, hòstia, no, com és això que a mitjan dia la gent para? I jo deia, home, és que fa molta calor, la gent ha d'anar a dinar i després descansa una mica i després torna. I sí, tant i tant. Spanish nap, sí. La siesta espanyola. Sí. Després, preguntes que ens han fet arribar així. Grup de música preferit, Manel o Amics dels Arts? Manel sempre. I després... De fet, anem al gimnàs i sempre hi ha reggaeton i coses així, molt de top 50 d'Espanya i tal. Quan jo vaig amb l'Arnau Sicot, sempre posem Manel. Després per aquí ens diu l'Albert, ens diu Jaume Sevillano. Té algo... No, m'imagino que era pels problemes tècnics. Vale, sí, és veritat. Suposo que anava per aquí. És veritat. Clar, tenir problemes tècnics és fer un sevillano des de l'any passat. No. Bueno, doncs, no sé si algú té alguna més... A veure si no m'he saltat cap. Et recomanen Segismundo Toxicómano. Així, de música. Jaume, escolta Segismundo Toxicómano. No els conec. No. Són com els Manel. No els conec, no. Bueno, pues res més. D'aquí donar-te moltes gràcies. Que continuï aquesta ratxa, ara que estàs aquí, a veure si continua la ratxa. I tant. I no sé si voleu dir a Martí o Rafa alguna més. No, ja està. Donar-li les gràcies per venir una altra vegada. I això, i animar-los a que
segueixin anant cap amunt i segueixin amb les victòries i millorant partit en partit, que és així com arribarà tot. Jo només dic això, que paciència, perquè estem treballant molt. Avui, per exemple, que era lliure, han vingut un munt de jugadors al gimnàs i després a fer específic de tir i tot. Vull dir, la gent està treballant molt dur i estem intentant treballar per arribar a l'objectiu, que és aconseguir victòries consecutives i aspirar al màxim. Exacte. Molt bé. Molt bé, Vale. doncs moltes gràcies. Merci, Jaume. Vinga, doncs. Molta Bona sort. nit. Bona nit. Adéu. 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 Bueno. Ens ha callat Bé. una mica la boca dels que criticàvem, Ja ho ha dit en Sí, Guillem. sí, Ho ha deixat bueno, clar. a veure, és una mica el que dèiem, no? Paciència. Que això ens ha explicat, o sigui, quan en el comentari dèiem que, hòstia, almenys jo no veia un tio que havia estat titular amb la selecció, que tenia un bon cartell a Grècia, que tenia bon cartell a Rússia i no l'acabàvem d'allò, doncs, què és això? Que l'Aito l'està fent jugant d'una altra manera i s'està adaptant. Bé. Jo ja et dic que confio és això, que l'equip vagi creixent i... No, i has vist, i el que ha dit bueno, ara, ara, O sigui, avui... Ara que jo trobo faltar algú que pugui ajudar en el lloc de base, o sigui, un base més, doncs, bueno, és cert que un base en punts, de fet. Sí, però també és això, és el que deia ell ara, que s'ha d'entendre una mica que, clar, ell estava acostumat a una cosa i li ha canviat... Sí. I clar, una persona que està fet tota la vida allò i ara amb 30... Quants té? No sé quants té, 30 i pico. T'ho facin canviar tot, hòstia, és difícil acostumar-se. No? I a mi, Segur que s'acabarà adaptant, Sí. I això que diu ara, que tenien festa... Dèiem, amb el seu palmarès, perquè, bueno, doncs mira, ens ha donat una explicació, no? El joc que li exigeixen és diferent al que ha fet fins ara. I això que deia ara, que tenien lliure i molts han anat a entrenar un d'ells, perquè clar, jo passo per allà a passejar els gossos i més o menys ja me conec els cotxes de cadascun i un d'ells era Quino Colome. Quino Colome estava allà matxacant-se. Molt bé. Ja et dic, havent estrenat el Casilla de Victòria serà tot més fàcil. O sigui, més fàcil. No serà fàcil, perquè no és fàcil debutar en una categoria, però bueno, es pot créixer amb més tranquil·litat. Bueno, anem que el tenim per aquí, amb Luis Hidalgo. Podem esperar. Luis. Hola, ¿qué tal? Muy buenas. Hola, Luis, buenas. ¿Escucháis bien? Sí, perfecto. Cuando puedas activas la cámara. Pues, a ver. Si puedes, sí puedes. Sí, poder debería. No. Dispositivo de vídeo. Bueno, si quieres, Rafa. Después... Ya se está encendiendo. Sí, vale, perfecto. Muy bien. El Rafa que te vaya haciendo, que haga la presentación. Sí, bueno, ya como hemos dicho normalmente, antes de jugar contra otro equipo, miramos de buscar a alguien relacionado con ese equipo. A ti te hemos traído no solo por el UCAM Murcia, sino también por el Supermanager, ¿vale? Sí. Luis Hidalgo... ¿Me estáis viendo? Perdonadme. ¿No me veis? No, abajo me pone que no puedo transmitir en la cámara. Me pone no puedo transmitir en este canal. Que puede que no tenga los permisos, sí. ¿no? Vuelve a probar ahora. Ahora sí. Mira, ahora se está encendiendo. Perfecto. Mira, ya te vemos. Pues muy bien. Aquí, bueno, contentos por la primera victoria, que la necesitábamos, y a ver si esto es el inicio de algo mejor. Decía que te hemos traído por el Murcia, pero también por el Supermanager, ¿vale? Yo es el primer año, voy a empezar por el Supermanager y así... Yo es el primer año que juego al Supermanager, ¿vale? Y claro, yo cojo y digo, pues va, a ver, este es bueno, yo empiezo a fichar y tal. Y nada, la primera semana pues me sale medio bien, la segunda un desastre, pero me dice Guillem, es que te tienes que fijar en el broker.
¿vale? Y yo, ¿qué es el broker? Yo he visto un tuit tuyo, ¿vale? Hoy he visto un tuit tuyo que no tengo el tuit, pero me he apuntado cuatro palabras del tuit. Equipo de más valor, 9,9.600.000. Sí. Con una sola banderita. Es ¿vale? Margasol. Es Margasol. Sí, no lo ponía en el tuit, pero sí, respetando cupos no pasa de 9. Sí, que al final luego me han corregido y me han dicho que eran 9,2, pero sí, digamos que el equipo más caro que se puede tener ahora mismo en el Supermanager cuesta 9,2 millones de presupuesto, que es algo que ahora mismo no tiene ningún equipo del juego. Vale, porque pones, no es necesario llegar a 10 millones, pero aproximarse a 9. ¿Qué es el broker? El broker es, digamos, como el presupuesto que tienes para fichar el equipo. Tú imagínate que hay que llevarlo al símil de que el equipo que cada uno tiene formado con sus 10 jugadores, pues al final es como un equipo de la Liga Endesa, que tiene que cumplir sus cupos, te puede tener máximo 2 extracomunitarios, al final tú lo gestionas con el presupuesto que tienes inicialmente, que todos partimos con el mismo. ¿De qué te vale el broker? Que dependiendo de lo bien o mal que jueguen tus jugadores, cada vez tienen más dinero disponible, entre comillas. Porque si tú fichas a un jugador que vale 500.000 y luego pasa el tiempo y vale 1 millón, pero tú no lo vendes, por mucho que tú hayas producido 500.000 de dinero, ese dinero no lo tienes realmente para fichar otro jugador. Pero bueno, digamos que es un mercado como de valores, de fichar un jugador que eleve su cotización, venderlo cuando llegue a un punto X y fichar otro jugador que sea inferior para invertir ese dinero, y etc. Es un poco tema de estadísticas, de números que los que llevamos mucho tiempo nos sale como algo natural y a veces nos olvidamos muchas veces de que gente que entra a jugar al Supermanager hace pocos años, hablamos del broker, hablamos de la subida del 15%, hablamos de cosas un poco más técnicas que no tenéis ni idea de dónde va el tema y al final son conceptos que todos los años deberíamos hacer un poco más de hincapié porque sin esos conceptos es muy difícil llegar a hacer una temporada correcta. Vale, o sea que seguiré abajo y no... Bueno, tú pregunta cosas, lee un poco lo que vayamos comentando, pero sobre todo pregunta, oye, ¿por qué esto es así? ¿Por qué de esta forma? ¿Por qué mejor fichar a este que al otro? Al final uno se entera preguntando al que sabe o el que lleva más tiempo, no al que sabe más, al que lleva más tiempo, y al final te van dando truquitos, te van dando cosas y en media temporada pillas el truco a todo. Sí, que nosotros porque tenemos... Esto depende de... perdona. Esto depende de la puntuación que haga el jugador, de la que tiene que hacer para subir o bajar. Es que yo en la jornada 3 creo que me fiché a Shermadini. A mí Shermadini me encanta desde que estaba en el CAI Zaragoza y digo, joder, qué feliz soy con Shermadini. Y luego se entera Guillem y me dice, ¿pero qué haces? Si tenía que hacer un 30 y no sé cuántos de valoración para subir en el broker. Y yo, ya estamos con el broker, ¿no? ¿Esto qué depende? ¿De los puntos que hace? O sea, de la valoración... En la primera jornada depende del precio inicial. Un precio, digamos, a ver, la equivalencia es un poco técnica, yo nunca me la he llegado a aprender, pero digamos que cada 75.000 es un punto o 2 puntos. Entonces, si un jugador vale 500.000, pues tiene que hacer para mantenerse en ese precio 12. Me estoy inventando los números, es que no sé exactamente el tema. ¿Qué pasa? Que si un jugador vale 500.000 y tiene que hacer un 12 para mantenerse y hace un 50, pues la semana que viene no necesita hacer sube de precio y no necesita hacer un 14, porque ya lo ha hecho la semana anterior. Entonces, se dice que va a subir con negativo. ¿Qué significa? Que como tiene valoración acumulada de semanas anteriores, da igual la valoración que haga porque bueno, da igual, no da igual, pero bueno, que tiene que pegar, salvo que pegue un petardazo como Bertans esta semana, va a subir de cotización. Entonces, se buscan jugadores que den seguridad. ¿Qué pasa? Si un jugador necesita un 12 para mantenerse y hace un 0, la semana que viene va a necesitar hacer el 10 que necesitaba la semana anterior más el 12 que no hizo la semana pasada. Entonces va a tener una exigencia mucho más alta para no bajar de precio. Hay jugadores que empiezan mal, pero tú sabes que en un momento determinado van a empezar a subir. El caso de Shannon Evans creo que es el más obvio esta temporada. Empezó regular, pero todos sabíamos que en algún momento iba a tirar hacia arriba y aunque tuviese un nivel de exigencia alto, te lo podías fichar sabiendo que iba a subir. Y con Shermadini también ha pasado algo parecido en cuanto a que si no la semana pasada, pues esta semana ya estarán los lobos acechando pensando que en cualquier momento va a dispararse su cotización. O sea que es un poco el tema de, oye, un jugador viene de hacer buenas jornadas, tendrá más fácil subir su cotización. Si un jugador viene jugando mal, tendrá más difícil el cambiar esa tendencia y volver a darte rendimiento económico. Vale. Que, espera, una cosa. Que aquí, por ejemplo, que estaba hablando antes de Guillem. Guillem es un
un compañero nuestro que hace también el programa, lo que pasa es que hoy estaba enfermo y no ha podido estar. Pero él también es malo con el... O sea, que le encanta el Supermanager. Y ahora nos decía, aquí por el chat está aquí, y nos decía, lo que es Marc Gasol por el baloncesto, lo es Luis Hidalgo por el Supermanager. Bueno, yo siempre cuento lo mismo. Yo empecé escribiendo en el foro de la ACB, cuando el foro de ACB estaba en su máximo esplendor. Yo no era periodista, ni había empezado a hacer la carrera, ni nada en absoluto. Empecé a picarme por escribir artículos del Supermanager. Empecé a estudiar periodismo, empezaron a ofrecerme cosas por el conocimiento por el tiempo que le dedicaba al juego. Empecé a escribir en una página web y de ahí salté a otra, y luego a Gigantes, y luego a ACB, y luego, claro, quien se lo cuenta, pues parece de coña, que un juego virtual al final me ha abierto todas las puertas del mundo profesionalmente. Así que yo al Supermanager se lo debo todo, y mientras que haya Supermanager, pues yo estaré ahí dando el callo, intentando ayudar a todo el mundo, que siempre me dicen que es que le dedico mucho tiempo, es que hay que ver que friki, hay que ver que no sé qué, pero yo le debo muchísimo al Supermanager y a toda la gente que le rodea, y que al final es la gente que te conoce y que interactúa contigo la que luego en el futuro dicen, oye, pues sí, pues Luis es un tío que merece la pena y que se le ocurre y que ayuda y que tal, y al final es la marca personal que tiene uno. Sí, porque he visto por Twitter que te van preguntando, te enseñan capturas de las plantillas que tienen y te van preguntando a ver quién ficha y quién no ficha y qué cambios. Sí, hay de todo, hay de todo. Hay el que te pregunta el equipo completo, el que te pregunta sobre la duda concreta que tiene entre un jugador y otro, el que te escribe por WhatsApp a las 4 de la mañana, el que te manda un privado, el que te... Hay de todo, hay de todo. Bueno, para acabar del Supermanager, bueno, si nadie tiene más preguntas del Supermanager, danos 3-4 nombres para esta semana, a ver si... Para esta ¿Cuál? semana, pues para esta ¿Cuál nos semana... podría...? Bueno, esta semana a mí estoy súper intrigado con cómo va a salir el duelo Harding contra Trice. O sea, en cuanto a que en cuanto a que los dos son extracomunitarios, los dos son súper anotadores, y ahora quizá hay que pasar de tener a Harding o a Hackanson, que eran los jugadores que más valoración estaban haciendo con respecto a Trice. O sea, que creo que en ese juego de segundo base junto a Evans, yo creo que va a ser muy interesante elegir entre ellos para el Supermanager. Y lo mismo, pues por ejemplo, con jugadores exteriores que están jugando muy bien, Sasu Salin, Nico Rusino, que se enfrentan en el derbi canario. Y una de las cuestiones que yo tenía apuntadas para esta semana, si Marc Gasol no conseguía valorar bien en el partido contra el Betis, teniendo en cuenta lo que costaba y el calendario que se viene ahora encima, a partir del partido contra el Lucan, creo que luego es Barça, si no me equivoco. Entonces, necesitábamos un puntito más de Marc de cara a que es la banderita más cara del juego, y a que se pudiese mantener en los equipos con cierta fiabilidad, porque hasta ahora estaba aprovechando un poco que Tavares pues no estaba jugando a su mejor rendimiento en cuanto a valoración, pero yo le pedía un poco más. A mí, por ejemplo, en el partido contra Unicaja me decepcionó un poco la imagen, no la imagen del equipo, sino la forma de jugar, el que le faltó un puntito. Yo lo esperaba un poco más implicado, como en el partido, por ejemplo, contra el Madrid. Y de cara al Supermanager, yo le pedía un poquito más, y creo que ayer lo dio, y también conectó con otros jugadores, se sumó más gente a la causa, y al final pues se acabó llevando el partido, de los que yo creo que os he escuchado antes un poco, de que abrir el casillero de victorias es fácil, es complicado, pero al final os da también un poco de tranquilidad viendo cómo están rodando cabezas en esta Liga Endesa en el principio de temporada. Yeah. Aquí Bernie en el chat pone que unos cuantos del Murcia suben haciendo poca valoración. Pues sí, vamos a hacer eso, que valoren poco y que suban, ¿no? Sí, este domingo nos iría bien a nosotros. Bueno, yo creo que ahora mismo el Lucan llega en un momento interesante. Yo hace un par de semanas yo creo que el equipo estaba un poco perdido después de esa derrota en Hungría, dando una imagen malísima. Yo además hice ese partido con la televisión murciana, y la sensación del equipo era que estaban súper perdidos, que no tenían claros los conceptos defensivos. Al equipo le ha hecho mucho daño, yo insisto en que parece una tontería, pero el perder a Lima hace que todos los conceptos defensivos que tenía el Lucan Murcia con respecto a la temporada pasada, por mucho que hayan mantenido a los jugadores, Pustovoy es un perfil defensivo totalmente opuesto a lo que es Lima. No te corrige situaciones defensivas, no te corrige opciones de que los exteriores puedan ser más agresivos. Tenían que cambiar todo el complejo defensivo, y creo que al equipo le ha costado muchísimo entrar en dinámica, y ahora que está encontrando un poco de acierto, sigue jugando a marcadores muy altos, porque Manresa la semana pasada
haciendo un baloncesto no muy vistoso, le mete al final 83 puntos y está sufriendo mucho en defensa, pero mientras que Trice y McFadden funcionen, pues el equipo anda, rula y al final está sacando sus resultados. Pero yo veo el partido no sé si es sábado o domingo, me vais a disculpar, no tengo los horarios a mano, pero yo creo que va a ser un partido bastante igualado. El domingo a las 7:15, creo. Sí, la le han cambiado el horario y creo que lo han puesto a las 7:15. Sí. Hablabas de Trice. Trice al Manresa le hace un roto. Sí, Vale, partidazo hizo Trice el sábado. Sí, lo metía todo. Es un jugador que personalmente era el que esperaba más de cara a esta temporada, incluso un peldañito por encima de James Anderson. Creo que de los bases que ha fichado Luka en las últimas temporadas, Conner Frankan, Isaiah Taylor, Askia Booker es el que venía con mejor cartel, entre comillas, o habiendo dado un desempeño superior en otra liga, en este caso en la polaca. Y yo tenía también muchas esperanzas puestas en el Supermanager, le ha costado un poco arrancar, tiene ese tirito de media distancia que al final pues le hace ser un poco irregular, porque es un tiro que él toma desde bote, que no le permite ser un jugador tan fiable, pero cuando tiene el día tocado por la varita, pues te revienta un partido, como hizo contra Baxi Manresa. Yo creo que el termómetro del equipo, más que Trice, es McFadden. Cuando McFadden está bien, Lukan juega otra cosa, porque al final es el jugador que sale del banquillo cuando ya están las rotaciones y demás, y es el que realmente cuando está bien se nota mucho que el equipo no sufre ofensivamente, que consigue producir en ataque y que no tiene que inventarse otras cosas, porque al final si McFadden no entra en juego, entra Trice, pero si Trice no entra, pues está Bellas, están otro tipo de jugadores que pueden hacer esa función, pero si McFadden no funciona, el equipo tiene muchos problemas y yo creo que ahí, igual que por ejemplo hizo Valencia, las defensas que quieren maniatar a Lukan estarán muy fijadas en él durante las próximas jornadas. Y luego también tenéis muchos jugadores con cierta experiencia en ACB, Radovic, Rojas, tenéis muy buenos jugadores también. Sí, que por aquí nos preguntan, preguntadle por Sadiel Rojas, sí, que la mayoría de aficiones lo tienen por un guarro. Sí, bueno, yo creo que es el perfecto ejemplo de jugador que aquí en Murcia, pues no voy a decir idolatrado, pero sí es muy querido por todo lo que se ve, lo que hace fuera de la pista, está muy implicado siempre en acciones sociales, está muy implicado siempre en eventos, tiene incluso tenía lo diré, no un bar, sino un sitio de comida a domicilio, que la gente estuvo recibiendo comida durante la pandemia, o sea que es un jugador que se ha implicado mucho fuera de la pista y que yo entiendo que lo que se ve dentro de la ella, yo no lo conozco personalmente, pero todo el mundo siempre habla muy bien de él y como persona será una persona fantástica y magnífica, pero evidentemente pues dentro de la cancha es normal que las aficiones ajenas y que los que han sufrido algunas acciones por su parte, pues le tengan cierta tirria, me parece completamente normal. Hay otros ejemplos a lo largo de la Liga Endesa, yo por ejemplo aquí en Murcia a Alex Bruce le tiene muchísima manía, porque agredió en una acción a Raulcinho Neto, que le dio un codazo, que casi lo manda al hospital, y o sea, siempre se recuerdan acciones de un lado y de otro, y evidentemente pues Adiel es uno de los... seguramente es el jugador más odiado de la Liga Endesa, y él lo asume y lo lleva como tal, y todos los años hace propósito de, bueno, este año voy a estar más tranquilo y voy a hacer más cosas y voy a estar más tal, pero luego pues llega la hora de la verdad. Pero sí, el UCAN tiene, lo decíais antes, tiene jugadores muy experimentados, ha sumado a Pustoboy, ha sumado a Diop, por temporadas en jugadas en la Liga Endesa, tienen para sumar bastantes, por eso también se le pronosticaba un poco estar luchando por esos puestos de playoff, el octavo, el noveno, rondar un poco lo que hizo la temporada pasada. Yo creo que quizá le llega, es un pico demasiado alto que llegue a jugar también como el año pasado, pero sí creo que más o menos puede aspirar a rondar por ahí y hacer una Basketball Champions League digna. Justo hoy era el otro que había visto y que no me salía del nombre. Y luego habéis fichado a este último que ha venido, ahora no me sale el nombre. Y Giffey, que también vaya fichaje. Sí, pues oye, ojalá todos los parches que tienen que hacer los equipos de la Liga Endesa fuesen de este Sí, estilo, ¿no? porque vamos, entre Giffey y Pierre Henry en Baskonia se está moviendo el mercado, hombre, guardando la distancia entre un jugador y otro, pero para un mercado como Murcia, poder aspirar a tener a un bronce del Eurobasket como recambio de un jugador que viene de la Euroliga y demás,
Pues la verdad es que es bastante interesante y que hace pues que no se tenga una carencia tan grande en el 3, porque durante algunos momentos incluso se habló de, vale, no juega Anderson, viene este jugador, vamos a ver qué pasa con la rotación de 4, que quizás es el punto más débil que tiene este UCAM Murcia, que es verdad que Radovic está jugando bien, pero en esa posición de 4 no sabemos todavía muy bien cuándo va a llegar realmente Ryan Lucer a poder dar su nivel. Y yo os planteo una duda a vosotros. ¿Dónde pensáis que va a rotar Pierre Oriola cuando entre en dinámica? ¿Va a rotar al 4? ¿Va a rotar al 5? Porque dependiendo de en qué posición al final se adapte, él en su carrera al final ha jugado de todo. Se puede considerar que uno de los ejemplos más claros de 4,5 que se pueden encontrar en la Liga Endesa. Y Miletic es un jugador muy grande que puede jugar de 4 también, de 5. Yo estoy muy intrigado por cómo se adapta Pierre, por cómo es capaz de dar ese paso adelante que ya ha dado en el pasado en otros equipos y cómo también pues le da, no porque ahora no los esté teniendo, pero le da unos minutos de calidad muy grandes a cuando no esté Marc sobre la pista, que al final es sobre el que está girando buena parte del ataque de Girona. No sé, ¿qué pensáis vosotros? ¿Qué opináis? Miletic para mí es la sorpresa positiva de este año, el jugador que más nos ha sorprendido, al menos a mí, ¿eh? Sí que al principio estuvo bastante de 4. Yo ahora, a ver, en Liga Catalana empezó de 4 junto a Gasol. Luego en otros partidos había hecho de 5. Ayer ya que entró Sorolla hizo más de 5 y Miletic se fue al 4. Yo creo que Oriola viene a ser 4 y que Miletic será el comodín de 5-4. Creo. Sí, Pero también es verdad que Oriola ha hecho de 4 y ha hecho de 5. Al final tienes versatilidad, tienes pivots muy versátiles. De Miletic, yo cuando lo vi fichado, que yo pensaba que ya estaba más o menos cerrada la plantilla, a falta de Oriola, que más o menos nos lleva sonando desde julio o así, que se sabía, pues lo vi, ¿no? Uno lleva tiempo en el Partizan, 2-14, digo, joder, 2-14 ves en un tronco así. Y luego le vi algún vídeo que tenía muy buen movimiento y tal, y ahora lo veo como un jugador que, para la altura que tiene una movilidad que le permite jugar a 4, siendo más alto que otros muchos 4 y además con buen tiro. O sea que es difícil, que muy bien Miletic. Es difícil decirlo también ahora porque ha hecho tantos cambios, ha hecho tantos quintetos titulares tan diferentes a Ito que tampoco sabes por dónde te va a salir y qué es lo que quiere exactamente. Entonces... Pero por aquí Guillem, Sí. por ejemplo, Guillem decía que en principio él cree que será el 4. Pues, Yo Oriola lo veo también jugando algunos minutos de 5. No sé si junto a Miletic o puede combinar al 4 con Gasol, pero Miletic me parece muy bueno tanto en el 5 como en el 4 por su movilidad y su altura. Y luego del 4, también estamos hablando de estos jugadores, pero en el 4, Perkachin, conforme vaya cogiendo confianza y vaya creciendo como jugador, va a jugar muchos minutos allí también. Sí, la verdad es que la rotación interior al final, con lo de Oriola, se queda muy completita y muy versátil al final. Son casi 4 o 5 jugadores que con Sorolla entrando ahora también, pues al final tienes es lo que quiere cualquier equipo, tener 5 jugadores interiores en los que guardando la distancia se entra uno y puede jugar, si un día se sale Miletic, pues se sale Miletic y otro día Oriola, con la aportación siempre entendemos de Marc más constante a lo largo del tiempo, con más minutos, pero que todos te pueden dar algo diferente y creo que al final esa es la virtud pues de tener a Ito, de tener que muchas veces si fuese otro tipo de entrenador, otro perfil de entrenador y no jugase el jugador que a ti te gusta como aficionado, pues pensarías, oye, ¿por qué no juega este y por qué no juega el otro? Pero digamos como que tiene la cancha con la experiencia y con el pose que tiene ya Aito de todos estos años de, oye, pues si lo hace Aito será porque algo ha visto, porque algo piensa, porque igual a este plan de partido le encaja más este tipo de jugador. Por ejemplo, contra el UCAM, el domingo no me sorprendería para nada que Miletic jugase mucho de 4. Miletic o Oriola, que jugase con muchos centímetros en el puesto de 4. ¿Por qué? Porque ahí puede
hacer mucho daño. Radovic no es un jugador que te vaya a castigar desde la línea de 3, e incluso en defensa el UCAM seguramente lo hace a todos los equipos. Si se lo ha hecho, por ejemplo, también a Valencia con Dublevi, seguramente va a flotar a los 5 de Girona. Y si Marc tiene el día en el tiro de 3, si Miletis puede abrirse y lanzar también de 3, ahí el UCAM va a sufrir porque sus ajustes defensivos son de flotar a los pivots, y cuando te encuentras a un pivot que te lo puede meter de 3, pues te castiga y te va a hacer daño. O sea que yo ahí sí creo que Girona en el puesto de 4 con centímetros y castigándole ahí un poco va a tener, para mí, la ventaja más a priori clara del partido. Igual que, por ejemplo, pienso que si Trice está bien en el puesto de base, pues el UCAM tiene un puntito por encima del nivel que ahora mismo está dando Colón o Frank. Sí creo que en el 4 la ventaja es vuestra. Y yo, otra cosa que antes que se me tire nadie encima, no he dicho a Vila porque Vila este año está jugando mucho más de 3. Sí, Vale, sí. pero claro, Vila también en principio es un 4. Lo que pasa es que es eso, supongo que con toda esta rotación interior que hay, pues y los minutos que está jugando de 3, yo creo que ya lo consideramos más un alero. Sí, que lo está haciendo bien, que al final, oye, si estuviese jugando Muy forzado bien. de 3 y lo ves que no rinde, que no cumple y a lo mejor lo tienes que adaptar a otra cosa, pero oye, pues está moviendo bien en transiciones, tendrá problemas con algunos 3 más móviles o más, digamos, agresivos en las penetraciones, pero por ejemplo, digo lo mismo, con un perfil como el de Sadiel, que carga tanto el rebote y demás, os viene perfecto tener un 3 alto que le pueda competir en esos apartados. Uh-huh. Muy bien. Bueno, Antes de... Sí, digas. no, porque por el chat nos han hecho unas preguntas y nos dicen, ¿UCAM es propietario o solo patrocinador? Es propietario del equipo desde hace tiempo ya, o sea, desde que se fue el anterior sponsor, UCAN entró primero como un patrocinador y al año siguiente o 2 años después se quedó como patrocinador, como dueño. De hecho, si vas a la página de la CB, el equipo ya no es CB Murcia, el equipo es UCAN Murcia, Club de Baloncesto como tal. Se considera que la historia y todo lo anterior es del CB Murcia, pero la propiedad es de la universidad y de José Luis Mendoza, que es el presidente. ¿Pero es el mismo club que ha cambiado de nombre o Sí, no? no, simplemente pues que se estaba vendiendo, o el anterior propietario no sé si era Polaris o Polaris tenía muchas acciones. Es que ya te digo, yo soy vivo en Murcia desde 2014, entonces todo lo Vale. pasado anteriormente no lo tengo tan controlado, pero bueno, como sí he estudiado en la universidad y sí conozco a muchísima gente de la UCAN, sé que el UCAN es propietario. Pero no tengo claro de por qué lo compraron. O sea, no sabría decir exactamente, pero son propietarios porque se lo compraron al anterior dueño, que tenía algo que ver con Polaris y demás, pero no. Hay una parte de la historia ahí que no me la sé, así que prefiero no salirme para no pillarme los dedos. No, y además son una gente muy metida en deporte. Tienen también fútbol sala, o sea, Sí, prácticamente tienen cualquier mucha- equipo de Murcia, excepto el Real Murcia, que tiene mucha animadversión con la universidad, cualquier equipo prácticamente que tenga un proyecto, vamos a decir, serio, o lleva UCAN aquí, o lo lleva UCAN aquí, o hace algún acuerdo con el UCAN, pero vamos, desde baloncesto femenino, el Pozo creo que también tiene algún tipo de acuerdo con el UCAN para algunas cosas, el UCAN de baloncesto, el UCAN Murcia Club de Fútbol. E incluso hay algún equipo en Cartagena que también lleva siglas UCAN, el UCAM, el UCAM tenis de mesa, que es de Cartagena, también hay aquí una central de la universidad que hace otras asignaturas, o sea que vamos, un complejo bastante organizado y con mucha vocación, como decís, con el deporte y con los olímpicos. Sí, bueno, sí, por aquí dicen que sí era de Polaris, que está claro que lo compraron a precio de saldo. Y luego nos preguntan también si Anderson está recuperado. No, Anderson le queda por lo menos hasta noviembre sin jugar, mínimo. Y se daban 4 o 6 semanas de rango, más luego entrar en dinámica, que de hecho ya aquí en Murcia, cuando se vieron los primeros partidos, ya se decía que igual iba un poco pasadete. Anderson nunca ha sido un jugador muy definido y muy musculado como para pensar que estaba fuera de forma, pero se le criticó desde algunos sectores que igual llegaba un poco pasado. Yo no le vi para tanto, pero evidentemente cuando se recupere y tenga el alta médica, una semanita más o 2
seguro que va a necesitar para volver a ponerse el tono físico, porque estas son las peores lesiones que puedes tener. Volviendo de la pretemporada, una lesión que sea de más de un par de semanas te deja muy tocado de cara a volver a entrar en dinámica, como por ejemplo le está pasando a Oriola, que aunque ya lleva un tiempo recuperado de la lesión, lo dijo Aito, lleva ya una semana con nosotros, pero le falta un poquito todavía para entrar en dinámica de equipo. Y yo a Anderson, si ya iba a decir a noviembre, yo si para mitad de noviembre, después de las ventanas FIBA que hay el 11-12, si para después de para tercera semana de noviembre está para jugar, ya lo daría por bueno, y tengo mis dudas. Rafa y Martí, ¿tenéis alguna pregunta? Bueno, antes de acabar, si te atreves a hacer algún pronóstico. Bueno, pronóstico, pues no sé, yo si no estuviera, yo diría que los veo más favoritos a vosotros como locales, sin querer tirármela de buen horror, sino que realmente me parece que con el juego que está desplegando Lucan, aunque ahora haya mejorado y demás, creo que esta semana juega también Basketball Champions League, que también es un desgaste para el equipo el tener que estar jugando competición europea con sus lesiones. Y es verdad que está jugando bien, pero si Girona juega como ayer, como contra el Betis, o juega como en alguno de los partidos anteriores, sobre todo pienso en el del Madrid, jugando a lo que esperamos un poco que juegue y con Marc marcando diferencias por dentro, en el que cuando esté Pusto Boy, pues sí creo que algún problema puede tener por la estatura que tiene el ucraniano, pero que creo que a Sako y a Diop les puede hacer mucho daño con sus kilos y jugando por dentro y sacándoles un poco de punto y provocándoles faltas. Yo creo que no por mucho, pero yo se os daría 55-45 de favoritismo ahora mismo. Luego ya veremos. Veremos si al final los partidos van como van. Pues, espera. bueno, por mi parte ya estaría. Sí, yo tengo una última, porque siempre al final del programa lo que hacemos es repasar un poco el Supermanager, miramos la clasificación y el broker. Entonces la última pregunta sería, en esta jornada, más o menos para ir bien, encaminado, ¿cuánto de broker tendríamos que tener? A ver, para ir bien, o sea, bien con todas las letras, habría que tener 8 millones. Pero eso es ir bastante bien. Bastante bien. Todo lo que no sea tener menos de 7 es estar más o menos bien. Si tienes menos de 7 ya tienes un problemita. O sea, hasta 7 está bien. Hasta 7 está bien. Aceptable, bien, Sí. de 6, de tener que ir mirando estas próximas semanas un poquito más el broker que los puntos para algunas apuestas. Pero por las caras veo que no estoy muy contento. Ya digo, yo mañana de hecho en Gigantes vamos a publicar un artículo en el que precisamente contesto a esto, de hasta cuándo hay que ir a por broker y cuánto es ir bien. Y estaba hablando con algunos compañeros que decía yo, no, pues ir con 8 millones a estas alturas está bien. Y no tiene 8 millones ni Dios. O sea, según la clasificación del Superman, hay un montón de gente que tiene 8 millones, pero hablo con mis compañeros y conocidos del Superman y no tiene 8 millones nadie. O sea, que no sé muy bien. O sea, esa es mi forma de verlo en cuanto a, oye, tú tienes 8 millones, el equipo más caro vale 9,2, Evans te va a subir, Bender te va a subir, Salvo te va a subir, no sé qué, no sé cuánto, te plantas en 9 un poquito sin problemas. Pero si estás en 7,5, en 7,2, 7,4, a poco que algún pivot de estos de los caros te pegue el pepinazo, te olvides de fichar a algún jugador de broker, tal, pum, ves que se te acaba la época broker, te quedas en 8 millones y ya te falta un kilo y pico que a ver de dónde te lo produces. O sea que está la cosa complicadita. ¿Hasta qué jornada hay que ir haciendo broker? Pues hasta que el equipo más caro yo creo que la semana que viene se va a quedar en 9,5, más o menos. Y hay que seguir subiendo broker hasta que llegues a acercarte a eso. Si estás en 8, pues la semana que viene a lo mejor te puedes olvidar ya del broker. Si estás en 7, faltan por lo menos 2 semanas de broker o 3. Vale. Y luego ya echar un ojo a jugadores que estén por debajo de precio. ¿Quién está ahora mismo por debajo de precio? Pues Radonjic, Trice, que va a empezar ahora a subir, Arostegui, Sermadini ahora mismo está por debajo de su precio. O sea, jugadores que luego van a tirar un poco para arriba. Y todo eso pensando que cuando vuelva Mirotic, bajará un poquito y volverá a subir y tendremos ahí otra inyección de broker. Pero al final, lo ideal siempre es poder llegar a la mayor parte posible de lo que es el mercado en cuanto a tener el suficiente broker para no andar con problemas. Pero ya es muy susceptible. Hay gente que no le gusta tener tanto dinero, hay gente que sí. A mí me gusta jugar con bastante money. Ya que no lo tengo en la vida real, pues por lo menos tenerlo en el Supermanager.
Y bueno, ya para despedirte, solo recomendar y animar a que toda la gente vaya a buscar todos sus artículos, que los vayan a leer, que bueno, ya tenéis el Twitter aquí abajo del nombre, que lo sigáis. Los sábados a las 12 de la mañana hago un Twitch contestando dudas y hablando de tal, para el que Pues, quiera también ¿cómo hacerlo es? así más personal que solo por Twitter. Al final por Twitter, pues la gente pone la captura y cuando puedo pues voy contestando. Siempre es un poco más aburrido para todos, pero bueno, esa horita y media que echamos en Twitch sí suele ser bastante entretenida. ¿Cómo es el Twitch? Luis Gil, igual que el Twitter, Igual. con SM al final, Supermanager. Ah, vale. Pues mira, Vale. ya os Que no lo tiene sabéis. pérdida. Perfecto, pues ahí estaremos. Pues espero. Y muchas gracias, sobre todo muchas gracias por haber aceptado la invitación. No sé, Rafa, Nada, sí, gracias. Martín. Gracias a vosotros y suerte el domingo, sobre todo y en el resto de la temporada. Pues, Igualmente. muchas Sí. Bueno, hasta luego. Venga, Hasta luego. adiós. Buenas noches. Molt bé, aquest. Vaya monstro, eh? Nivellasso Vaya de monstro, combinació, bé, eh? Ja. Quin nivellasso. Molt bé, molt bé. Sí, sí. És que no es pot dir res més, és que és... Ara ja sé què és el broker. Ara sí? M'ha costat, però ja sé el que és. Ara anem a repassar... A 7 milions, eh? Quan... 7 milions. A veure el pet. Ni m'hi acosto. Estic molt lluny, eh? Vale, ho tinc per aquí. Anem a veure... Quants l'hem cagada? Jo no en tenia ni idea, em vaig fitxar Gasol i l'altre m'és igual. Bueno, aquí està la Clar, és llista que a normal. mi em passava igual, o sigui, sent novato en tot això, clar, deia, hòstia, a mi qui m'agrada, aquest jugador i aquest jugador, i... Tal qual. Tal qual. No sabia això, bueno. Cuidado que Irlínia, Vila Atkins... Ui, la temporada està que ve, cinquè, que ja sé de què va això. Aquest any he pagat la novetada, però ui, l'any que ve. Ja, però has d'estar... Pel Summer Manager has d'estar allà a sobre cada dia, eh? Sí, has d'estar cada jornada anar canviant i tot. Anem a mirar el broker. Bueno, hòstia, mira en Berni. 8 milions per el que ha dit, molt bé, Berni? Home, ell ha dit que anava... I en Robert Corcians... Vale, Alberto Liu, bueno, tot 7 milions... Bueno, estan 7 milions... 7 milions... Bueno, hi ha força gent amb 7 milions, tu, està bé. En Guillem... Aquí, a partir del... Els que anem malament és a partir del 42 cap avall, ja malament, eh? Pues jo no sé com vaig, ja. Ho haig de mirar, no ho he mirat. Avui he anat de cul i no he mirat el Superman. A veure si demà tinc un moment. Sí, jo estic al 60, o sigui, fatal. O sigui, tenia Premier League, l'he venut i he fitxat en Sadiel Rojas. Espero que sigui l'únic que faci alguna bo en el partit de diumenge. Els altres que no facin res. No, tampoc cal. Que no ho faci ningú. Ja t'ho farà un altre dia. No has vist que no s'ha de valorar, que es pot valorar la setmana següent? Te sacrifico la Supermanager, perquè faci un mal partit. Bueno, res més. No em deixo res, no? Avui no tenim sorteig ni res. La setmana que ve ja farem alguna cosa. Mira, com ha dit en Guillem, fitxeu Sherma, que mai tornarà a estar aquest preu. Jo és que ja fa temps que ho vaig fitxar. En Sherma, bueno, ja ho sabeu, és una debilitat. Fa temps que el tinc. No sabia el del broker, però me l'he quedat. Algú més? No. No més? Doncs va. Bona nit. Doncs anem tancant i... Mira, diu en Guillem Martí, ben jugat. Grande. Has anat a més. Després de lo d'en Vila, després has anat a més. Perquè, Guillem, opinió? Nota? Bé, no? No, bé. Mira, Quim també te diu molt bé, Martí. De 5 a 7. Gràcies a tots. Has anat de 5 a 7. Has anat de 5 a 7. Has començat amb un 5 i has... Bé. En Guillem diu Vila. Ja està. No sé, com a comentari. Com en Vila. Com en Vila. Bueno, res més. A veure si guanyem aquest diumenge. Tenim la segona i... Vinga, doncs. Salut.
Salut a tots i bona nit. Ens veiem Bona nit. per Fontejau. Apa, bona nit.